Ei, hola, bon dia. Com sempre, després d'una temporada, toca digerir-la una mica i contemplar una mica què s'acosta. Vale, en quant a la segona temporada, què m'ha semblat? Bueno, l'he trobat més curta que la primera i, o sigui, en general m'ha agradat bastant, no se m'ha fet llarga. Trobo que hi ha hagut episodis així més calmats, però llavors n'hi ha hagut de forts, vull dir que l'he vist equilibrada i m'ha semblat així bé. Ara, decepció, que jo estava esperant el soterrani, cago en dena. Des de quin episodi espero el soterrani? Saps? Vull dir, no sé, potser el soterrani és el One Piece, saps? Que encara no el troben. I si la tercera temporada ho veiem, m'entens? Ja no m'ho poso com una expectativa, perquè llavors pot ser que em decepcioni, però estaré content quan ho vegi. Què més? Així, a nivell d'animació, m'agradaria dir un parell de coses, que és que el tità colossal, Tità Bertolt, l'han fet en 3D. Hi ha hagut escenes que són en 3D i em sap greu, però no m'agrada. O sigui, entenc que potser a nivell de feina és més pràctic, perquè no has de dibuixar cada fotograma, saps? Però es nota una mica que no és com abans. I això és una llàstima. Què més? També, o sigui, una cosa que em fixo és que quan munten a cavall, doncs em fixo amb com van botant, saps? És una animació estàtica que van fent. I clar, quasi que quan jo ho estic mirant em venen ganes de fer el mateix, saps? I estic... Jo crec que en Reynor i en Bertolt no són dolents, perquè no se'ls veu així malvats de us matarem a tots. No, però sí que són una molèstia, perquè com que no ens expliquen per què fan les coses, doncs sembla que vagin en contra nostra. I quan dic nostra em refereixo de l'Eren i companyia. Important, l'Església. O sigui, ha quedat claríssim que l'Església té molt de poder, molt, però d'una manera espectacular, però, clar, fan servir la religió perquè la gent es cregui que el poder no el tenen ells, sinó que el té Déu, i així és com que no tenen pressió, saps? Vull dir, sí, són intel·ligents. I, evidentment, hem de parlar del poder de l'Eren, que, sí, canvia tot. Ara pots recuperar totes les muralles sense preocupar-te per res, no? Fins i tot pots fer servir els titans perquè reconstrueixin les muralles, no? Si realment pot controlar els titans, quasi que és massa fàcil, saps? Bueno, clar, un moment, esperem. No. Clar, o sigui, sí, l'Eren té un poder espectacular, tot el que vulguis, sí, però tornem a lo de sempre. Sap activar-lo? Perquè dona la sensació que estem igual que abans, que no sap com ho ha activat, i clar, saber que tens un poder però no saber activar-lo conscientment, doncs és un problema, perquè té pinta que l'Eren no en té ni idea de què... O sigui, és que ni sabia que havia sigut ell. Imagina't que perdut que està. Jo crec que amb ell li aniria bé tenir com una persona que també fos genet de tità. Us agrada aquest concepte? Jo crec que està ben trobat. Doncs això, una persona que li expliqués els trucos, que ja sapigués com es fan les coses. Què passa? Que aquesta gent sembla que estan al bàndol contrari. Llavors, complicat demanar consell, saps? O sigui, per una banda, tenim molt solucionat tema titans, perquè dius, l'Eren els controla, teòricament, però clar, escolta'm una cosa, hi ha hagut un poble que s'ha convertit en titans així com així, saps? I, o sigui, vull dir, és perillós, m'entens? Si de cop la gent es converteix en tità, clar, si tots els titans són gent que s'ha convertit, clar, la clau és com coi ha passat això. No sé, l'Església segur que dirà que són gent que ha comès pecats i Déu els castiga d'aquesta manera. Però no sé, jo crec que deu ser alguna substància així química que si ho ingereixes, per exemple, doncs, pam, et
et converteixes en tità. No sé, teoria, aviam. I, clar, o sigui, quan van explicar una mica el passat de l'Ymir, es va veure com... O sigui, l'Ymir es va convertir en tità, no sabem com, val? Però, quan va menjar una persona, va poder tornar a ser humà. Pot ser? O sigui, tindria sentit, I clar, llavors et planteges, i si tots els titans volen matar gent per tornar a ser humans altre cop? Clar, però llavors el tità aquell que va matar la mare de l'Eren li agrada continuar sent tità o què passa? Perquè qui deu ser, saps? Qui deu ser? No sé. I parlant de misteris, el pare de l'Eren, vull dir, ja fa massa que no en sabem res i jo sé que té algun rol important. Aviam, si va punxar l'Eren perquè pogués ser tità, està clar que per ell mateix també s'ho ha fet, saps? Vull dir, o sigui, seria molt lleig que fes servir el fill com a conillet d'Índies, m'entens? Per tant, ell tindrà el seu tità. Quin és? Tenim descartats el colossal i el veterano i la titana. I clar, així que coneguem, només queda l'orangutitan, que no sé, que surt una persona que sembla que té les mateixes ulleres que el pare, però el vaig veure com molt fort, saps? Bé, ja ho veurem. O sigui, jo sé que arribarà un moment que sortirà el pare de l'Eren i pensaré, no pot ser. Ara, fins a aquell moment, és un misteri. I res, crec que això és tot. Ho he fet un barreig, he digerit i he contemplat una mica al mateix temps i ens veiem a la següent temporada. Ah, sí, no me n'en volia oblidar. Senyor Hans, descansa en pau. Vinga, vagi bé. Ah, i me n'he oblidat de dues coses. Qui és aquesta persona? O sigui, no ho han explicat. I que en Bertolt ja és una persona normal, vull dir, on ha anat a parar? I la segona cosa és la batalla del segle. No ens l'han ensenyat, t'ho pots creure? Això deu ser que en un futur hi haurà un Ani contra Mikasa. I serà llavors quan ho ensenyaran. Té sentit, Té sentit.